Com a dona científica, jo crec que el principal obstacle que m'he trobat és la conciliació familiar. Quan comences a formar el teu grup, en les dones gairebé sempre coincideix quan biològicament és quan tens fills. I tens la sensació que no arribes a tot. El talento no entiende de género y los obstáculos que tenemos las mujeres científicas se parecen mucho a los de los hombres científicos. Específicamente, los recursos es lo que siempre decimos y estoy completamente de acuerdo. Quan tu ja ets doctora, però encara no estàs establerta laboralment. Llavors el sistema et demana que vagis a fer una estada a l'estranger, però tu ja estàs pensant en tenir família, fills. La pressió constant que tenim per la producció científica. Si bé és cert que això afecta a tots, quan poses al mig la maternitat, que és una època que afecta més encara a les dones, com a mínim ens treu més energia i més temps, doncs combinar aquesta pressió constant amb la pressió i la feina i l'esforç que suposa la criança dels nens doncs pot tenir unes repercussions negatives en les investigadores. Doncs a les investigadores que ara comencen el que els diria és que tinguessin perseverança i il·lusió. Pots trobar obstacles, però amb perseverança i dedicació pots aconseguir-ho. Si ja han tingut aquesta idea, ja tenen aquesta llavor d'investigar, que tirin endavant. I després també us aconsellaria que, com que investigar és una tasca no individual, és de grup, que escolteu molt a la gent, que feu cas dels vostres col·legues, que escolteu els vostres mentors, mentores. Que esta es una carrera de persistencia, que necesitamos ir más allá y sobre todo que no dejen que los prejuicios limiten vuestras carreras. Que busquin un grup potent, rodejat de bons professionals, però sobretot de bones persones, perquè necessitaran ajut i consell. Els diríem que ningú et pot explicar el que és la recerca si no ho vius, i que és passant pel laboratori, dedicant uns anys de la teva vida, fent un doctorat si pots, quan aprens realment si això és per tu.